L'11a edició dels Tardor distingirà la trajectòria de l'artista Carme Martín amb el Premi d'Honor. Nascuda al barri del Poble Sec de Barcelona fa 77 anys, Martín va arribar al poble amb la seva família quan en tenia 14. Titulada en Arts i Oficis per l'Escola Massana i per l'Escola Joso, un referent de la formació de còmic, il·lustració, concept art i animació. Carme Martín ha treballat activament des de sempre per aproximar l'art a la ciutadania amb tot tipus d'esdeveniments. Amb el seu pare va impulsar, explica, el concurs de pintura ràpida de festa major i el de dibuix, que es va fer durant molts anys. Martín també va aprofitar aquells dies de calor per organitzar la mostra d'artistes locals a l'antiga biblioteca, avui plató de Canal 7. Però una de les facetes més destacades del Premi d'Honor 2024 dels Tardor són les classes de dibuix, pintura i còmic manga per les que han passat tantes generacions d'infants del poble i de la vall del Tenes. Durant dècades, el seu estudi del Rieral va ser punt de referència per als nens i nenes que volien aprendre aquestes tècniques. La tasca d'artista de Carme Martín també l'ha portat a fer nombroses exposicions d'obra pròpia en diverses disciplines i a fundar l'Escola d'Art Artàlia, que va funcionar durant gairebé 2 anys al Rieral, amb la vocació de transmetre la passió per les arts plàstiques. Col·laboradora històrica en el disseny i decoració de les carpes i les carrosses de la cavalcada de Reis i de les festes de Carnestoltes, impulsora del joc dels colors i participant a les sessions de l'Agenda 21. Martín promou actualment des del Casal de la Gent Gran les tardes de ball de saló dels divendres. Per tota aquesta vida lligada a l'art, dissabte Carme Martín recollirà el testimoni de Pere Duran Igual i serà la 8a persona de Santa Eulàlia en rebre el Premi d'Honor.